Jo sóc responsabilitat. Les professions socials, com el treball social i l'educació social, assumeixen la responsabilitat de fer un món més just on es respectin els drets humans i la diversitat, i també crear una consciència de responsabilitat social col·lectiva. En moments actuals, en què la desprotecció i l'emergència socials estan més presents que mai, la intervenció psicosocial sobre les necessitats actuals de la nostra societat encara és més ineludible. Ara més que mai, soc responsabilitat.